Vols afegir ràpidament referències a un document o correu electrònic? Zotero et dona la possibilitat de crear una còpia ràpida amb un cop de ratolí. Com funciona? Simplement has de seleccionar els elements de la columna central i arrossegar-los al teu text. Automàticament Zotero et generarà una bibliografia amb el format que tinguis seleccionat a les teves preferències. Recorda que per canviar l'estil de sortida has d'anar al menú Edita, Preferències, Exporta. Un cop aquí pots modificar l'estil de citació i l'idioma. I ara et preguntaràs, i si en comptes d'una referència vull copiar una o diverses citacions? En aquest cas, has de mantenir pressionada la tecla majúscules a l'inici de l'operació d'arrossegar.